Les institucions d'educació superior estem cridades a desenvolupar un rol essencial amb la disseminació i aplicació de l'Agenda 2030 de les Nacions Unides. Els canvis actuals a què s'enfronta el nostre planeta demostren que necessitem la participació de tots els actors i que cal ciutadans formats, informats i compromesos per prendre decisions correctes. Les universitats poden proposar solucions innovadores, formar els ciutadans globals i tenen l'oportunitat d'establir col·laboracions significatives. Les universitats públiques catalanes, a través de la nostra associació, la CUP, hem apostat per situar els objectius de desenvolupament sostenible al centre de la nostra missió i de les agendes respectives, alineant-los amb les activitats de formació, docència, recerca, innovació i compromís social. En totes s'han creat comissions específiques, grups de treball i fins i tot vicerrectorats específics per abordar la implementació dels ODS amb la perspectiva de situar les universitats al servei de la societat que les promou i les finança. La CUP proporciona espais per coordinar i cohesionar les iniciatives que portem a terme les universitats públiques catalanes i fomentar el diàleg, l'intercanvi i la discussió col·lectiva. En línia amb l'objectiu 17, que promou les aliances per l'assoliment dels objectius, establim canals de comunicació i treball conjunt amb la resta d'actors de la societat. A nivell intern disposem des de fa anys d'una comissió que anomenem de Responsabilitat Social i Agenda 2030, que agrupa totes les universitats catalanes i que intenta generar projectes, compartir experiències i difondre coneixement de l'Agenda 2030 a casa nostra. A nivell extern, per una banda, impulsem la plataforma Coneixement, Territori i Innovació, que agrupa empreses, les universitats, institucions i la societat civil, en aquest cas per fer efectiva l'Agenda 2030 a casa nostra. I a nivell internacional, impulsem la GUNI, que és una xarxa d'universitats d'arreu del món, a dia d'avui 220 universitats, a través de les quals també intentem promoure l'Agenda 2030 a nivell internacional.